Jordi Pessarrodona va declarar als jutjats de Manresa com a ferit en les càrregues policials de l'1 d'octubre a l'escola Juncadella de Sant Joan de Vilatorrada, una declaració que, segons el seu advocat, li ha permès demostrar que l'actuació de l'1 d'octubre va ser una operació de càstig contra ell, perquè no li perdonaven la fotografia que s'havia fet el 20 de setembre del 2017 amb un nas de pallasso al costat d'uns guàrdies civils. Perquè si alguna cosa ha resultat de la declaració d'avui és que aquesta era una operació de càstig. Ha sigut molt clar. En Jordi ha pogut explicar bé el que va significar les repercussions que va tenir, el gest de protesta que va fer el 20 de setembre amb el nas de pallasso posat al costat d'un guàrdia civil i com després va rebre tota mena d'amenaces per les xarxes d'associacions de la Guàrdia Civil. D'aquí que llavors, quan el dia 1 d'octubre van arribar les unitats de la Guàrdia Civil i el van cridar directament amb ell, i li van atribuir la funció de líder o de portaveu de tot el grup, doncs, per desgràcia, va passar el que va passar i és que va ser pràcticament l'únic que va rebre cops de porra. De fet, la causa de l'1 d'octubre a l'escola Juncadella va ser arxivada sense la seva declaració el juny de 2019. La seva defensa va argumentar que s'havien vulnerat els seus drets. Finalment, al gener, en canviar la titular del jutjat d'instrucció número 2 de Manresa, la nova magistrada va revocar el sobreseïment. Se'l va citar per declarar al març, però a causa de la Covid-19 no ho va poder fer fins aquest setembre. En sortir dels jutjats, el santjoanenc es mostrava esperançat que s'obri el judici oral contra els agents que li havien propinat els cops. Jo mai havia pogut declarar com a víctima i estic encausat i a punt de judici pel dia 21 pels fets de l'escola Juncadella, quan a mi no s'havia acceptat mai el meu testimoni fins ara com a víctima, no havia pogut declarar. I avui ho he pogut fer i he pogut corroborar tot el que hi havia denunciat a Mossos prèviament i per tant jo estic molt content de la declaració i estic molt content també de com ha anat tot, perquè he pogut fins i tot explicar la simbologia que té un nas vermell i m'he ratificat absolutament en què l'escola Juncadella van venir directament a per mi, o sigui que era com un acte de persecució i ensenyament contra una persona que no li perdonaven una protesta pacífica amb un nas de pallasso. La declaració com a ferit arriba dues setmanes abans que Pessarrodona sigui jutjat per un presumpte delicte de desobediència pels mateixos fets. El fiscal li demana la pena màxima prevista per aquesta classe de delictes al Codi Penal, 2 anys d'inhabilitació per a qualsevol càrrec o lloc de treball públic i una multa de 5.400 euros. El judici es celebrarà el dia 21 de setembre al jutjat penal número 2 de Manresa.